iPhone 5. I també tinc un gos. Hola. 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 La comèdia romàntica Losers, Perdedors, protagonitzada per Jordi Díaz i Alba Florejacs, ha arribat a Calella en el marc de la Festa Major de la Minerva. La comèdia, dirigida per Marta Butxaca, ens parla de la relació que s'estableix entre en Carles i la Sandra. Ella està a punt d'arribar als 40 i busca l'amor per totes parts i el trobarà allà on menys s'ho esperava. Una obra que no deixa ningú indiferent i que et provoca el riure constant. Dormia i et xatejava amb el comia dels collons. I si haguéssim estat als anys 70, això no hauria passat. Na, na, na. Perquè llavors la gent s'enamorava, encara que ens coneixien i s'enamorava. Perquè la meva ex em va deixar per un colombianet i llavors jo vaig pensar, molt bé, ara buscaré una colombianeta per mi. Una Shakira com el Piqué, ja veuràs tu. Però entro les pàgines i no m'agrada ningú. La gent es penja unes fotos que fa una angúnia i jo les veig allà. És com fer-ho. No, no quiero conocerte.